La codocència són, traduït en paraules planeres, són dos mestres a l'aula. Els dos mestres a l'aula ens permet el que hem volgut explicar amb aquesta imatge, no? És el mapa on normalment Rússia la veiem situada en el nord i en aquest cas està situada en el sud. És un altre punt de vista. Dos mestres a l'aula ens permeten un altre punt de vista a la docència, a la mateixa hora que s'imparteix la classe. A part d'això, dos mestres a l'aula ens permeten més estones de reflexionar amb els nens. Això vol dir una major atenció a la diversitat i ens permet fer propostes actives i més vivencials. Al ser dos mestres, les propostes són més dinàmiques i en tot moment hi ha una atenció personalitzada. Un altre aspecte que creiem que ens aporta els dos mestres a l'aula són més oportunitats de comunicació, moltes més oportunitats d'intervenció, així com una avaluació molt més momentània. També ens beneficia en aquest treball en equip, que no només és un treball en equip, sinó és un treball cooperatiu en el qual cada alumne té un rol a fer, un rol a desenvolupar. I els dos mestres a l'aula fa que totes aquestes dinàmiques siguin liderades amb aquesta guia molt més propera. La codocència, és a dir, els dos mestres a l'aula, ens ajuda a implantar aquesta multimetodologia de l'escola. La multimetodologia el que pretén és no oferir sempre una metodologia única, sinó fer diferents propostes, diferents maneres d'aprendre dintre d'una mateixa, matèria. Tot aquest grup, aquesta proposta, en definitiva, ens marca un millor ritme d'aprenentatge.